El Baix Llobregat forma part de la meva vida. He nascut aquí, he nascut a Gavà, he viscut sempre molt directament tot el que ha passat a la nostra comarca. La meva vida també ha anat lligada al creixement, al desenvolupament d'aquesta comarca, una comarca que fa uns anys va ser la comarca que va acollir els meus pares. Els meus pares són de fora, treballadors que van venir aquí fa molt de temps a buscar-se la vida, però també a construir aquesta comarca i aquest país. I en aquest sentit jo he viscut el creixement d'aquesta comarca, d'aquesta ciutat, i per tant ho sento tinc un sentiment de pertinença molt arrelat, un sentiment d'orgull del que hem estat capaços de construir entre tots. I intento també que els meus fills tinguin també aquest sentiment, i m'agrada voltar, no només per Gavà, que això és obvi, sinó per tots els municipis que formen part d'aquesta gran comarca. D'aquesta gran comarca que jo crec que sempre hem estat un exemple d'això, de creixement, de desenvolupament, d'integració de persones, i la veritat és que jo em sento molt orgullosa de formar part d'aquest territori de Catalunya. Soc dona, socialista i, per tant, feminista. La veritat és que penso que progressivament i paulatinament les dones s'han anat incorporant a la vida política, a la vida privada, al món empresarial també i a molts àmbits de la vida, però penso que encara ens queda molt per conquerir. Ens queda molt per conquerir i ara, malauradament, jo crec que estem patint un retrocés. Jo la veritat és que puc dir que no he tingut problemes. Jo formo part d'una organització política, la meva, el Partit Socialista, en el qual sempre he tingut molt clar que és un partit feminista. O sigui, els meus companys, les meves companyes, sens dubte, i els meus companys també. Jo no he tingut problemes dintre de la meva organització i no he tingut mai aquesta sensació de tenir menys dificultats o no tenir garantit el dret a la igualtat. Però, tot i així, penso que encara ens queda molt per conquerir. I sí que és veritat que no és tant per com està muntada la societat, que continua sent difícil conciliar vida familiar i vida professional en aquest àmbit de la política i en qualsevol altre. I també penso que en aquest sentit també les dones tenim en aquest sentit i en aquest aspecte una sensibilitat especial. Jo crec que els homes s'han acostumat més a tenir una conciliació no del tot òptima, i això no és bo. Jo crec que les dones donem molt més valor a aquest fet, el poder conciliar una cosa i una altra, perquè per una altra banda per mi és necessari, jo sempre ho dic, forma part del meu equilibri, i a més penso que és bo. És a dir, si parlem moltes vegades que els polítics, les polítiques són persones normals, doncs crec que dintre d'aquesta normalitat també hi han d'haver espais garantits per poder fer compatible una cosa amb una altra. I també, aquesta és la part més privada, però dintre de l'àmbit de polítiques i de drets socials, ojo, perquè jo crec que estem en un moment de perill, i és un moment de perill important i de regressió important, perquè també s'estan llançant missatges, jo veig, de conformitat, de dir, i ara amb tot el context de la crisi, si no hi ha feina, em quedo a casa cuidant els nens, a la família, que és una opció molt legítima i té un valor indiscutible, però a vegades això ve provocat perquè no es donen les condicions òptimes per posar en condicions d'igualtat l'accés a feina, la incorporació al món del treball d'homes i dones. Llavors, aquests missatges que s'estan llançant i aquest retrocés evident en temes, el tema de l'avortament ja és un escàndol, però en altres qüestions, el tema de la llei de la dependència, la llei de la dependència al final no deixava de ser un reconeixement d'un treball que feien determinades persones, que a la majoria de casos eren persones, eren dones, que cuidaven alhora també a persones dependents que més, es dona la casualitat que en més grau són dones. O sigui que no només pels missatges que es llencen, sinó també pel retrocés i per les retallades en drets socials que estem patint avui en dia,
les més perjudicades estan sent les dones, no? En temes també de la reforma laboral, doncs també això sobretot té una incidència molt directa amb les dones, no? Jo des d'aquí, des de la meva responsabilitat, doncs almenys intentaré treballar perquè aquesta visió de dona feminista per garantir les condicions d'igualtat almenys a la nostra ciutat i des de la nostra organització també amb el paper que jugui, doncs garantir-la, no frenar i avançar, continuar avançant. Jo ho vaig dir l'altre dia, que tinc, almenys jo, una satisfacció molt continguda, la veritat és que estic preocupada, sí que al Gavà i amb molts, jo crec que al Baix Llobregat, encara es continua salvant com el bastió, però jo crec que no ens podem conformar dient doncs continuem sent la primera força política del Baix Llobregat i de Gavà, sinó que, ojo, això és un toc d'alerta que ens dona la ciutadania, és un toc d'alerta que potser no sabem comunicar bé les nostres polítiques, això és indiscutible, perquè jo crec que els socialistes, i aquí a Gavà ho hem intentat fer, explicar, parlar de política, parlar de política, del que veritablement ara ens hi jugaven a Europa, que és el model d'Europa, el model de política, si són unes polítiques de dretes o d'esquerres, si són una política de retallades o d'austeritat, però defensant una línia vermella que no hem de passar, que són les polítiques socials. Nosaltres hem intentat posar i centrar el debat en aquestes qüestions. Doncs la veritat és que el debat sobiranista, el debat del procés sobiranista ha guanyat protagonisme. I jo crec que aquí hem de fer una reflexió, de que no hem sapigut transmetre la importància i què és el que proposàvem nosaltres com a programa per les eleccions europees i també estar alerta a quin és l'interès que ha mobilitzat a la gent a votar. Sempre diem que les eleccions difícilment són extrapolables, però sí que marquen una tendència i això jo no defugiré reconèixer-ho. Crec que hem de ser capaços d'avançar en aquest sentit, de perfilar postures amb el partit que potser no han estat del tot definides, no han estat clares o fins i tot s'han plantejat estratègies que potser no eren del tot correctes. I alhora també reformular i formular canvis i els canvis que siguin necessaris dintre de la nostra organització política. Jo crec que és l'obligació, si veritablement ens creiem això, ens creiem el nostre projecte i ens ho creiem i treballem molt i hi ha moltes persones que treballem el dia a dia, doncs la ciutadania ens està donant un toc d'alerta en aquest sentit. Crec que el posicionament que va tenir, que ha tingut el partit és correcte i és clar. El que passa és que és veritat, això potser no ha tingut un rendiment polític, o el rendiment polític ha estat que la ciutadania no ha entès el nostre missatge, perquè és veritat, jo crec que el PSC ha deixat clar una vegada i una altra que està a favor del dret a decidir, però jo crec que si preguntem a la majoria de ciutadans pensen que no, que el PSC no està a favor del dret a decidir. I al final això és el que no s'ha transmet clarament, o sigui, tot i que la postura sigui clara, sigui coherent i potser sigui correcta des del nostre ideari, no s'ha transmès, la ciutadania no ho ha entès així i com no ho ha entès així, doncs les conseqüències després amb uns resultats electorals han estat els que han estat. Jo crec que tenim temps de replantejar-ho això i ho hem de fer, jo crec que ho hem de fer. Que hagi estat correcte, doncs home, jo penso que en el moment en què es va valorar això ha estat correcte. Jo crec que l'exercici que hem d'intentar fer novament és de transmetre a la ciutadania que som un partit integrador i aquí és on tenim el repte. De deixar clar que nosaltres continuem sent aquell partit integrador, jo crec que ho som, però aquí hem de fer esforços totes les persones que formem part dintre d'aquesta organització, els que pensen una cosa i els que pensen una altra. Això és un esforç que ha de ser compartit i que ha de ser volgut per totes les persones implicades i per totes aquelles corrents que tenen pensaments diferents i que estan molt bé. O sigui, a banda d'aquesta diferència de moviments o de pensaments, jo crec que ha de primar, el projecte col·lectiu, i jo crec que n'hi ha espai per treballar-ho això.
Però clar, evidentment això és una responsabilitat que per sobre de tot ho té la direcció, també és veritat. Celebrarà aquesta consulta? Crec que no. Crec que potser i a través d'aquesta creació de la llei de consultes es farà una altra cosa. O sigui, al final farem una llei que ens permeti fer alguna cosa, però alguna cosa que no sabem o que segur que no té efectes vinculants, que és una consulta ciutadana i que tindrà aquesta transcendència. No és el tipus de consultes que a nosaltres ens agradaria. A nosaltres ens agradaria que el 9 de novembre es pogués fer una consulta, però amb totes les garanties. I amb totes les garanties vol dir que el que diguin els ciutadans tingui un valor. Perquè què passa? Que si no, tindrà un valor aquesta consulta per les persones que han decidit lliurement i legítimament votar amb aquesta consulta, però n'hi ha persones que no es creuran aquesta consulta i que no aniran a votar, i aquestes persones quedaran silenciades també. Jo crec que això no és democràtic. Jo crec que en democràcia hem de garantir que les regles del joc són iguals per tothom, vàlides per tothom, i que això que decidim i que això que manifestem amb un vot, amb una urna, té un sentit i serveix per alguna cosa, perquè si no quedarà desvirtuat. Quina lectura si no podrem fer del resultat d'aquestes eleccions? Tothom podrà fer la lectura que vulgui. Tothom. O sigui, els que estiguin a favor del procés sobiranista tindran l'argument per dir la ciutadania ha parlat, el poble de Catalunya és sobirà i el poble de Catalunya ha dit que vol un altre model d'estat. Però els que no s'han pronunciat també diran aquesta consulta no és legal, no ha estat acordada, per tant no té valor. I estarem en la mateixa situació. Al final, el més trist d'això és que veritablement jo no crec que tinguem garanties que el resultat del que es digui amb aquesta consulta és el reflex real del que pensa la societat catalana. I això és el que jo penso que els polítics i els poders públics, des de màxims garants del nostre sistema democràtic, crec que no podem entrar en aquest joc. Jo crec que hauríem de tenir temps, el 9 de novembre o el dia que sigui. Ens hem posat aquesta data com la data que sembla que s'acaba el món. Doncs no, donem-nos temps, intentem arribar a acords, intentem-ho fer, perquè si no, jo de veritat penso que no tindrà un valor absolutament democràtic el resultat d'aquestes, perquè hi haurà unes persones que s'hauran mobilitzat i hauran dit el que pensen, però tampoc podem oblidar la resta. Jo també, parlant del resultat d'aquestes eleccions europees, sí, hem donat la lectura que el debat sobiranista ha guanyat el debat, però, ojo, que han votat el 47%. El 53% no han dit res d'això. El 53% no està ni tan sols ni per les eleccions europees ni tampoc per aquest debat sobiranista. O sigui, tampoc podem interpretar que el 47% o que d'aquest 47% els que han optat per aquesta opció o li han donat predominància en aquest tema són representatius de la resta. No és així tampoc. I això, home, ho hem de reconèixer tots, crec que també, fins i tot les forces que han tingut una pujada important, com és Esquerra Republicana. Jo crec que això també, amb coherència i amb honestitat democràtica, ho hem de reconèixer. Acabar aquest mandat, exhaurir aquest mandat amb el màxim de compliment del nostre programa electoral i del compromís electoral al qual nosaltres ens vam presentar a les eleccions del 2011. Evidentment, jo ara soc l'alcaldessa, però aquí sempre ho hem entès d'aquesta manera, i el meu predecessor, el Joaquim Balsera, també ho entenia això d'aquesta manera. Això és un projecte col·lectiu, això és un projecte socialista, i en aquest sentit el meu compromís és finalitzar i acabar i dur a terme aquests projectes i aquests programes amb els quals nosaltres ens vam presentar, però també alhora jo crec que també deia, no tinc la mirada posada només en aquest any, sinó que intento mirar el futur, i a més jo em sento encoratjada en aquest sentit per continuar liderant, si així també ho considera el meu partit, aquest projecte, mirant cap al futur. Jo crec que avui en dia a les ciutats tenim reptes que fa 10 anys no en tenien almenys amb la mateixa prioritat per nosaltres. Sempre ho hem tingut clar, les polítiques socials estan al centre de les nostres polítiques, però ara jo crec que tornem potser a debatre
temes o a plantejar-nos polítiques de la manera com ho fèiem fa molts anys, quan havíem de lluitar per la conquesta dels drets socials. Doncs ara hem de tornar a parlar de la reconquesta d'aquests drets socials que hem estat perdent, drets socials i després també de l'acceptació de la ciutadania. És a dir, aquí tenim persones que ho estan passant molt malament a la nostra ciutat i aquesta és la nostra prioritat, respondre a les necessitats d'aquestes persones. Això és el primer objectiu, però alhora també intentar treballar també pel futur de la nostra ciutat, és a dir, sortirem d'aquesta crisi, sortirem d'aquests moments i la nostra ciutat no es pot aturar. Hem de treballar pel desenvolupament econòmic de Gavà, hem de treballar i ho hem fet. Continuem amb aquesta línia. La nostra ciutat, Gavà, té moltíssims potencials perquè tenim riquesa patrimonial, natural, econòmica, estem al costat del port, estem al costat de l'aeroport i això, tot i les circumstàncies adverses actuals, hem de mantenir aquesta planificació i aquesta orientació estratègica de cap a on ha d'anar la nostra ciutat i quin model de ciutat del futur volem tenir. Jo crec que tenim una ciutat ben traçada, ben dissenyada, fruit del treball de moltes persones durant tots aquests anys als governs de la nostra ciutat, una ciutat cohesionada, desenvolupada, però encara tenim molt camí per recórrer. El principal punt de mira d'aquesta llei, no ens enganyem, és el Baix Llobregat. Ara resulta que el problema de l'organització territorial d'aquest país són les comarques, però dintre d'aquestes comarques és el Baix Llobregat. I jo penso que això és trencar i també trencar i tirar per terra el treball que s'ha fet durant molt de temps en aquesta comarca per tal de defensar aquest sentiment de pertinença territorial, política, econòmica, social, en un mateix territori. I fins i tot, potser n'hi ha alguns que no, però el territori del nord de la comarca sempre ha participat molt activament d'aquesta construcció d'aquest espai comú. Nosaltres, que som la zona del delta, sempre ho hem tingut clar, nosaltres entenem la comarca com el tot, fins i tot amb aquells municipis del nord que ens poden dir ara, que ens venen altres a dir és que no tenim tant en comú, no. I a més és que el nord de la comarca el que vol fer és mirar-se cap a Barcelona, és mirar cap a Barcelona. Jo crec que hem treballat durant tots aquests anys aquest camí que jo crec que ha estat un camí que ens ha aportat cotes de progrés a la comarca i el que a mi em sobta sobretot és això, que el punt de mira i la primera comarca a qüestionar sigui la del Baix Llobregat. Jo penso que aquí hi ha altres motius, més polítics que no, d'estratègia política que no d'altres. Quin desig tinc de futur? Jo la veritat és que intentar treballar perquè aquesta ciutat sigui, és un tòpic, però jo m'ho crec, que sigui una ciutat cada vegada més justa socialment, la nostra ciutat i el nostre país. I això passa per estar al costat de les persones. Jo crec que, i sobretot ara, i amb el resultat d'aquestes eleccions, també un toc d'alerta és aquest. Les persones ens han dit, escolta, volem partits polítics i polítics que ens entenguin, que parlin un llenguatge que sigui entenedor, que sigui fàcil, que no sigui sofisticat i que al final el que resolgui siguin les necessitats. Al final la gent demana això, tenir cobertes les seves necessitats, estar en un entorn i en ciutats que siguin justes, que siguin humanes. Aquest és el meu repte, sé que no és fàcil, però intentaré contribuir amb allò. I a més, jo també a vegades parlo molt de sentiments, d'emocions, i el fet de ser mare, a mi també em fa reflexionar d'aquesta manera, des de la filosofia, de dir, escolta, quin és el món que volem deixar pels nostres fills, pel nostre futur. I jo intentaré fer-ho d'aquesta manera, d'una manera planera, senzilla, però estem al costat de les persones.